Des de TVU continuem amb la programació carnavalesca i és que del 21 de febrer al 3 de març la ciutat de Vinaròs està immersa en el seu famós carnaval i des d'aquí li fem costat. Molt agraït a totes les comparses que durant aquests dies s'han desplaçat fins a TVU per a fer viure encara més intensament a la gent de les nostres comarques el Carnaval de Vinaròs. Avui comptem amb la presència de la comparsa Tota Orri. Li donem la benvinguda a Carla Sánchez, que és la reina, sí, benvinguda, i l'acompanyant d'ella avui aquí, Alba Collado. Hola. Benvingudes a les dues. Gràcies. O sigui, a més, Tota Orri és de les comparses més nombroses. I ara fa un moment en parlàvem. Més de 400, 440 m'heu dit que desfilaran? Sí, en guany sí. Déu-n'hi-do, senyores i senyors, 440. Com aquell que diu, mig circuit ja per a ells, com aquell que diu, crear un bon ambient com sempre, tot això ho tenim clar. I ara a la reina li anem a fer la pregunta que estem fent durant aquests dies. Com has arribat al regnat? Bueno, pues jo de sempre m'ha agradat Eivissa les Reines, això que veus els trajes i tot això i que t'agrada i tal. I bueno, ja fa 3 anys que m'hi vaig presentar i a la tercera, pues, la vençuda. La tercera, molt bé. És, la gran majoria de reines, el puntet que tenen és que esteu totes entre 3 i 5, 3 i 5. Per cert, tu fa molts anys que eres component de la comparsa? Sí, este any farà 8 anys que 8 estic a la comparsa. Senyors, senyors, ja està bé, bueno. I Alba? Vosaltres què, des de la comissió, des de la Junta, com esteu treballant aquests dies ja? Pues amb molta feina, acabant el traje de Carla, ja ho tenim pràcticament acabat, i no res, preparant-ho tot. Per cert, 440 i més de 500 associats, vosaltres que teniu caseta doble, o com ho feu? Quasi, com, quasi. Com ho feu per cabre allà dins? Pues bueno, si se va acabant com se pot. Però compartiu bé la festa, sí, perquè sí, des de sempre, eh? A més ja ho diu el nom Tota Orri, vull dir que sí, no faltaria menys. Bueno, reina, Campcerbol, ja entres allí, a veure, què te sembla? Bé, bé, me sembla bé. Jo crec que millorarà l'any passat. M'he recollidet, estan les grades per a gent que gran, que s'ho vulgui sentar, caben molta gent. Vols dir que el seguiment serà més atractiu, va? Sí, sí, jo crec que sí, que el canvi és millor. El canvi és millor, naturalment, és així. Bueno, i ara el traje, com el tens? El traje bé. Ara ja està quasi, quasi acabat. Ja, el quasi, sí, quasi sempre és l'última hora, ho comprarem, sí, i això. Sempre hi ha algun detallet que hasta el dia antes no s'acabarà del tot, però... I l'estil, que és el de sempre, més o menys? Sí, més o menys sí. Més senzillet baix, sí, no... no és... Home, és que el vostre estil està molt bé perquè aneu pel carrer movent-vos, us podeu moure... Claro, els setans... Els setans també queda molt bonic. Per cert, el nom? El nom, Samba entre llames. Samba entre llames. Clar, és que és any de flama olímpica, pues jo sí, ho entenc, eh? Mira, justet. Esteu tots ja en forma, en esta flama olímpica de Tota Orri, perquè vosaltres quan sortiu també és una flama, això. Una flamera. És una flamera, molt bé. Sí, sí. Així, amb frase adequada, una flamera. Pareixerem una flamera tots. Sí, sí, Alba veig que està pa preferent, eh? Oh, sí. Bueno, Alba, i durant estos dies a la caseta, quines activitats més o menys teniu preparades? Doncs pues tenim sopars totes les nits, tenim el dilluns crec que és sopar de Sant Sebastià. El sopar de Sant Sebastià? És típic. O sigui, cartorrall, angonisses, sí, de tot, no? Molt sí, bé. Sí, típic. Molt de bé, Sant molt Sebastià. Bé. Després sopar Tex-Mex, sopar del Bergantín, que ens faran alguna cosa. Molt bé. I bocadillos, dos nits tenim bocadillo. El primer sopar, perquè és el patró, perquè tinguéssiu bon temps. Sí, en honor a Sant Sebastià. Oh, molt bé, així m'agrada. Que el ben, hi ha que pensar una miqueta en Sant Sebastià. Sí. Bueno, hem parlat ja a l'arribada al camp de futbol, que te veig ja que estàs ja tot aquí a... despampanant, entrant allí, així m'agrada, molt bé. Després, a veure, quin acte estàs esperant també a banda, comprenc, que és este del Campcerbol, sí, quin és un altre dels actes que més t'agrada dins del Carnaval de Vinaròs? Bueno, a mi sempre m'agraden molt els desfiles, bon, perquè és bé el dia que tu lluïxes el traje que t'estàs fent i tots junts, la comparsa, que molt tots ens portem molt bé, hi ha molt bon ambient i tot això. Però este desfile te toca diferent, te toca Nadal. Sí, és diferent. Serà més tranquil, jo sola, sense companyia, però bueno, espero que bé, faci una miqueta de cas. Però molt bé, sense companyia, entre cometes, perquè tu en aquell moment, quan vagin pels carrers de Vinaròs, pel circuit, seràs l'atracció també. Sí, sí, això també. Ho tens clar, no?, que seràs, sí, l'atracció. Sí, sí. Que vol dir, a banda del Campcerbol, la desfilada. Bueno, mos han deixat entremig, suposo que també, lo del pijama te va, no? Sí, també, la nit del pijama i el divendres, les disfresses també. I el pijama... Són dies molt forts. El pijama vas d'estreno igual que reina? Sí.
Sí. Ah, veus com jo... Sempre estrenem pel o sigui, pijama. Molt bé. Mira, sempre. Estrena el Camp Cerbol, estrena el pijama i estrena la carrossa del de tot. Perquè mos porta bona sort. Així m'agrada. Jo també vos la desitjo molt bona sort. Alba, vosaltres ja la carrossa, tots els complements ja ho esteu treballant també? Queden els últims detallers, però sí. Estes són les bons, estes són les bons, sí, eh? Sí. I a més si venen de tota orri, que Déu-n'hi-do que mos farem molt bé, Déu-n'hi-do els detallers que poden haver, eh? Són d'estos autèntics, autèntics. També, al ser tanta gent, deuen haver molts de menudejos, també. Penseu en ells, en sí, els més menuts. Sí, solen anar davant del desfile i... Hi ha molts de xiquets, clar, ells que vagin davant, perquè són els que mos tenen que anar retirant. Molt bé, així, molt bé, molt bé. Ja dic jo que Alba, veus, que aquí tota una interlocutora vàlida tenim avui. Sí, sí. Bueno, Reina, i durant l'any la comparsa tota orri, entre tanta gent, suposo que de tant en tant deveu fer alguna moguda, també. Bueno, durant l'any mos anem veient per preparar... No perdre el fil, va. Sí, sí, anem a recollir sempre... Molt bé. Fem reunions. Correcte, i... Sí, i ara, estos carnavals, pues, claro, jo que estic al ser reina, pues anant a l'almacén, a fer... Bé. I estàs més dins de lo que està... és la comparsa. I t'enteres de tota la faena que comporta portar una comparsa tan gran. Sou 33 comparses i en les reines com ja teniu la relació? Molt bé, de veritat que molt bé. I heu format un equip, d'estos sí, pa sortir i triomfar, no? Ja hem quedat pa sopar, ja hem quedat molts de dies, ens hem vist, qualsevol reunió antes que dèiem ja anem a sopar, i la veritat que hi ha molt bon rotllo. És que els sopareig sempre s'han guanyat les millors batalles, i aquesta és una batalla festera, eh? I tractant-se de batre, de tota orri, pues no veigues. Bueno, Alba, quina invitació faries des de la comparsa tota orri a tota la gent que m'ho està veient per la televisió? Jo que vingueren tots, que és la millor comparsa del carnaval... I que som, se passa molt bé. Vosaltres que esteu ubicats més o menys al mig... A la meitat. Al mig. Al mig. Ah, bueno, pues no, molt bé. Sí, que és, no té pèrdua. No, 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 no hi ha pèrdua. Allí on hi ha quejaleo. Vosaltres, molt bé, allí on hi ha quejaleo, ho heu sentit, eh? Perquè Alba s'explica molt bé. Allí on hi ha quejaleo estarem. A mi també m'agrada el jaleo, estaré per allí també. Allí t'esperem. Molt bé. Bueno, i a la reina també tu tens que fer la corresponent invitació com a màxima representant de tota Orri en esta gran gentada que desbordarà els carrers de Vinaròs, a veure què me dius a la gent del territori. No res, que vinguin a veure-nos, que s'ho passaran superbé i que segur, segur repetiran. Segur. Repetireu, eh? Una cosa és repetir curs i l'altra és repetir festa. I repetir festa a tota Orri val la pena perquè no és desori, eh? És tota Orri. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència i també estarem per allí fent coassada tota Orri, eh? A la reina, eh? A Carla i Alba, que han sigut avui les que hem tingut els estudis de TV1. Records de la gran família tota Orri, eh? Donarem. Vos nombro portaveus a les dos, va. Muy bien. Ho feu arribar, eh? Sí, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.